El Consell Esportiu del Montsià, en l'esport per a tothom, organitza i desenvolupa activitats adreçades a potenciar i dinamitzar l'esport escolar de lleure i per tothom. Amb el suport del Consell Català de l'Esport, la Diputació de Tarragona, el Consell Comarcal del Montsià i els ajuntaments del Montsià. Míster, en Benjamins, com ha anat la temporada i aquestes finals? Bueno, bé, vam començar millor, vam començar molt bé, però al final la cosa no va anar molt bé i vam quedar quarts, però gràcies a que el Vinaròs no s'ha presentat han vingut en aquestes finals i mira, hem quedat quarts i està bé. Lluitat el partit, potser les semifinals han sigut menys disputades, però la final molt disputada, no? Sí, la final de consolació sí, molt disputada, però al final ens hem ficat per davant, però no ha pogut ser perquè ens han remuntat d'una manera que, bueno, tampoc ens ho mereixíem, jo crec, però bueno, ja està bé. Gerard, com has estat dins el camp? Perquè m'ha agradat moltíssim. Has lluitat molt, tot el que has pogut, però no ha pogut ser? No. Però, escolta'm, tu ets un jugador molt lluitador, seguirem intentant-ho? Sí. Setmana rere setmana, l'any que ve tornar-hi? Pues sí. Te dius? El amic Joli. Molt bé. Què tal ha estat el torneig? Bé. Sí? Han fet bones aturades avui o no? Sí. Ignasi, de què jugues tu? De defensa. Com ha anat el torneig en general avui? Bueno, bé, una mica. Una mica. Primer a les semifinals hem costat una mica i a la final hem tingut que lluitar, anàveu per davant, però al final ens han remuntat, no? Sí. Com te ho passen els companys? Bé. Sí? Són bon equip? Sí. Xaleu? Sí. I l'entrenador què tal? Bé. Tu en quina posició jugues? De delanter. Què tal t'ho has passat avui? Bé. Has marcat algun gol?
2, sí. 2? Bueno, això ja de moment és un bon nivell per un delanter. Què tal? Com partit de delanter en Gerard? Bé, Sí? sí. Què tal, estos companys, que aquí ens estan mirant tots en les caretes? Són bons companys? Sí. Sí? I què els diries perquè s'animessin una mica? Que estan així una mica perquè com els han remuntat no estan massa contents. Què els diries, va, per animar-los? Que seguisquen així i que no pareixen d'entrenar així. Com ha anat avui? La lliga ha sigut molt llarga, molt dura, però avui la competició, anem guanyant el tercer i quart lloc, havíeu perdut les semifinals. És dur, no?, que te remuntin. Sí, mos ha passat alguna vegada també. Escolta, la temporada ha sigut difícil, les semifinals també avui, la final del tercer i quart lloc, Molt. però seguir lluitant, no? Sí. I com vos porteu dins del grupet que aneu a entrenar cada setmana? Molt bé, companyerisme i ajudant-se. Escolta'm, com t'ho has passat? Molt bé. I els amics? Bons. Bons amics? Sí. Tots bons amics? Sí, Lluitarem perquè l'any que ve tornar a arribar a les finals? claro. Vinga. Esta copa és la de tercer classificat. Ha sigut la semifinal primera, ha sigut molt dura, no? Sí, sí, ha sigut dureta, dureta. L'equip del Baix Ebre, en aquest cas la Jesús Maria, estava molt, ha sigut molt superior. Era un equip molt gran, era de segon any i se notava bastant, i bastant superiors. Després el partit de tercer quart lloc, ha sortit una mica dormits, la Sènia ha fet un gran partit, s'ha ficat per davant 4-2, hi ha hagut tocat remuntada, complicada. Ha tingut que sofrir això, perquè us ha costat també. Què tal, com estan els jugadors dins? Contents, al vestidor, si han tingut que anar... que Bueno, han tingut a Lluc aquí. Sempre contents. Sí, i si estan aquí tot dia jugant a futbol, doncs encara més. Sí, el futbol és lo d'ells, el tapet verd és on se troben a gust. Què tal, els entrenadors? Com ho heu vist aquesta temporada? Doncs bé, molt bé. Molt contents. I esta final d'avui, este tercer quart lloc i aquestes semifinals? Doncs perfecte, és com un premi de tota la temporada, això. No han arribat tots els equips i estem contents en això. És una gran responsabilitat per a vosaltres, però també al mateix temps una gran manera. Què els has dit als jugadors, si podem saber-ho dins? Què els heu dit, els entrenadors, als jugadors? Després del primer partit, que era un premi això, que se podia perdre, però que havíem de donar la cara. El primer partit ha sigut dur, molt dur ha sigut, i hem estat parlant en ells i intentant millorar les coses, i trobo que al partit de la Sènia s'ha notat. Bueno, al principi no molt, però després sí. I ara quan heu arribat a dins, què els heu dit? Que felicitats i que han fet una gran temporada i estem molt contents d'ells. En quina posició jugues? Delanter i banda. Han fet cap gol avui? No. Avui ha costat molt, això dels gols. Què tal, com has viscut? Queda tercers. Bé. Heu tingut que remuntar, La Sènia s'ha posat per davant i us ha posat difícil. Sí. Tu com ho has vist? Bé. Sí? Sí. Vaig jugar de Defensa. defensa. Avui, a la semifinal, no han pogut parar els de Jesús i Maria, no? Eren molt grans. Molt grans i molt forts. I vaig, tot i que lluita molt, no hi ha hagut manera de poder-los aturar. A la Senya hi ha hagut manera, però a Jesús i Maria no. A la Sènia sí. Tot això ha sortit una mica adormits, no? Han tingut que remuntar, perquè al principi guanyava 4-2 la Sènia i no feu el vostre joc. Sí, al principi la Senya nos va guanyar 4-0, però després Dani ens va motivar tot. Tu has jugat avui? No. No has jugat. Has jugat tot el teu germà, no? Sí, és que Estàs lesionat? No, sí, és que jo m'he fet un esguince i ara no puc jugar. Bueno. Però has participat al llarg de la temporada. Com has vist el partit des de fora avui com a company que no podies jugar? Bé i interessant. Interessant, sobretot la remuntada. Escolta, el primer partit difícil, no? Molt difícil. Però el segon, han ficat una mica de força, el porter també ho ha fet molt bé i ha aconseguit remuntar, no? Sí, Què passava? Havíeu sortit que són festes al canal i estàveu una mica dormits o què ha passat això? doncs érem endormits al primer partit. Si acabàveu d'anar a veure Sau ahir i estàveu una mica dormits. Sí. Lluc, què els dirien a aquests companys que antes no estaven? Molt bé. Molt bé, com ho has fet? Bé, T'has sentit còmode dins el camp? sí, Sí. I heu aguantat bé? sí. Què passava? Com és que no funcionava l'equip? Bueno, encara estem una mica així. Vam anar a veure Sau a nit o què? No, No? Però van fer una mica més tard, o les festes...
Què ha passat? Perquè ha hagut un moment, està pràcticament el final del segon quart en què no anava, no? I a partir d'allí has començat a funcionar. Bueno, jo m'he despertat una mica més. Clar, el moment que es desperta també és important, no? Que l'home, el motor del mig del camp. Sí, Al final hem acabat bé, el tercer i quart lloc. Bona temporada, Jordi. sí. Sí? Què tal este grup d'amics i companys? Bé, Sí? T'ho passes bé, els entrenaments, els partits? sí. Sí? Escolta, un home que ha sigut important, Lucian. Ho dic bé? Sí, el primer partit hem jugat un poc mal, però al segon ja hem estat en marxa. Hasta que Jordi s'ha enxufat una mica, que ha costat, però quan s'ha enxufat bé, havíem de posar les piles, exactament, has tingut que entrar per banda. I al final hem acabat remuntant. Algun gol també ha caigut avui, no? Sí, Què tal? Com t'has sentit allí? Pues normal, un equip, a veure, un està més en forma, l'altre menys. Com has estat tu, a gust? bé, sí. Jugues de... Defensa. Què tal? Com ha anat el partit avui? Bé. Hem tingut que treure moltes pilotes, no? Sí. Bueno, el primer partit mos ha anat molt mal, però almenys el segon hem quedat en el tercer lloc. Heu pogut remuntar, perquè el partit ha sigut difícil, que ha sigut de remuntada, I he marcat l'últim gol de sort i tots mos han quedat molt contents. Com heu viscut el partit? Bé, però primer hem jugat un poc mal, després mos ha dit Dani que ho féssim, ho intentem fer millor i llavors ho hem aconseguit. Tu, Lluc, jugues davant, no? En punta. A vegades, i jugo més de defensa. Sí, però avui t'han vist molt al davant, no? Avui havíem d'assegurar defensant des del principi, des de dalt, no? Sí. Heu aconseguit arribar en este final, però bueno, el Gandesa ha sigut molt superior a altres, no? Sí, bueno, nosaltres crec que ens ha traicionat una mica els nervis, ja ens coneixíem de la Lliga, i bé, ells han sortit molt ben ficadets i nosaltres més nerviosos del que cal. Bueno, hem regalat 2 o 3 gols per errors de sortida, però bueno, és la manera que juguem i prefereixo perdre així que no sent un equip que no som. Bueno, també aneu una miqueta més justes de plantilla, no? Això també s'ha notat, suposo. Sí, bueno, tot l'any que arrastrem una mica, som 8 jugadors, però bé, la veritat és que complixen molt tots i a fer el que poguéssim i a disfrutar i ja està. Bé, hem vist també que sou un equip mix que també teniu xiquetes, 2 xiquetes que, Déu-n'hi-do, també han fet un bon paper. Sí, sí, i tant.
Juguen pràcticament des de Patufet prebenjamí, són dos peces importantíssimes dins l'equip i contentíssim d'elles. Trobes que tenen projecció per a seguir jugant al futbol? Sí, estic seguríssim que sí. A part que són dos noies molt implicades, molt treballadores i crec que arribaran allà on vulguen. Sí, perquè a més el futbol femení, el futbol 7, s'està promocionant a Catalunya, però també a Terres de l'Ebre tenim molts bons equips que estan també fomentant la cantera últimament. Sí, i tant, i crec que és una que s'ha de seguir potenciant molt més. Crec que en els últims anys ha pegat molta pujada, però encara falta molt per a fer. En quina posició jugues? Delanter. Molt bé, què t'ha paregut la Lliga i esta final d'avui contra la Gandesa? No ho sé, a veure, s'ha tingut que treballar molt i l'equip trobo que ha fet el que ha pogut. Molt bé, estàs content dels teus companys, tot i no haver pogut aconseguir el primer lloc? Sí. Què tal? Jugues des de Patufets, comentava el teu entrenador? Prebenjamí, Benjamí. I quina posició jugues al camp? defensa i banda. Molt bé, bueno, jo comentava que ja fa uns quants anys que jugues a futbol, no? Sí. Molt bé. D'acord, bueno, com se sent una xiqueta rodejada de tants de xiquets jugant a futbol? Notes alguna diferència o aquí tots sou iguals? Tots som iguals. I trobes que fa falta més xiquetes que s'animin a jugar a futbol? Sí. I tu què els diries perquè juguen a futbol? Pues que practiquen i que es comencen a jugar a futbol. Molt bé. Estàs molt contenta, satisfeta d'aquest segon lloc a les finals comarcals? Sí. I res, la veritat és que és el quart any com a entrenador del Gandesa i a la majoria els he tingut els 4 anys, per exemple, Jaume, Isaac també, Calvin, alguns com Gerard és el primer, com l'Albert, però bueno, hi ha molt bon grup i s'ha pogut treballar i s'ha disfrutat molt aquest any. Doncs això, has vist com han anat progressant, no? Que també, això també és bonic, no? Al final sí és bastant satisfactori veure com progressen, no només en l'àmbit esportiu, sinó també en l'àmbit de, bueno, que al final el Gandesa entén l'esport també com un mitjà per a transmetre valors i que és el més important, inculcar valors a través de l'esport, tant en l'àmbit futbolístic com en l'extraesportiu, han progressat molt els xiquets, la veritat. Comentàvem que tant Josep Maria com Gandesa són pobles menuts, però bueno, no sé si a Gandesa, pel fet de que és una comarca amb menys habitants, també agafeu gent d'altres pobles. Sí, això sí, al final, bueno, som la Gandesa, però és com una selecció de la Terra Alta. Sí que és veritat, bueno, són 3 de Batea, Bot, Fatarella, Pinell de Brai, sí, la base és Gandesa i Batea, i després dels poblets del costat, sí, en realitat comptem potser, doncs, bueno, en els 12.000 habitants que, o la gent inclús gent de la Franja ve a jugar, o sigui que anades endavant. Som Gandesa, però és com si fos selecció de Terra Alta. Sí, també el sacrifici dels pares, perquè com dies s'han desplaçat de Bot, de Batea, dels altres pobles dels voltants. Avui mateix ens ha tocat aixecar-nos a les 7 i pico del matí, vindre a estar aquí a Santa Bàrbara, que està a 40 minuts, i bueno, res, des d'aquí agrair l'esforç de tots els pares i mares, i llaos també, tiets, tot el nucli familiar en si que han fet possible que els xiquets vinguin aquí durant tots els entrenos, perquè recordem que són 2 entrenos a la setmana, més partit, desplaçaments per Baix Ebre, i bé, res, agrair des d'aquí als pares. I ara, després d'aquestes finals, ve una altra final a Catalunya, no? Sí, bueno, ara és un premi, és un mes a més. La temporada, ja els he dit abans de vindre aquí, que tant si quedéssim primers com 4 temporada havia sigut bona. Avui era un dia per arredonir-la, s'ha pogut arredonir, molt content per l'esforç que han fet, i ara res, a per les finals de Catalunya. Pues sí. Què trobes? Podeu fer bon paper a les finals? Bueno, no ho sé, nosaltres com sempre, sempre els dic el mateix, si el resultat no ens acompanya no va ser res important, és que juguen en equip, en tot el que treballem, que s'esforcen, i llavors ja a partir d'aquí, si el resultat és bo, doncs de primera intentarem competir com sempre hem fet, jugant en equip, lluitant cap pilota com si fos l'última, que és el que sempre els repeteixo, ho deuen tindre estar a la societat repetit, i res més, a veure què passa. I tu d'on ets? De Bot, De Bot. I en quina posició jugues? de defensa central. Molt bé, com és això de desplaçar-te de Bot a Gandesa i jugar amb els companys de la comarca? Xulo perquè m'agrada com competeixen i m'agrada molt com juguem en equip. Tu d'on ets? De Batea. De Batea. Vinga, i quina posició jugues? De defensa, mig i delanter. Bueno, i quina és la posició que més t'agrada, les 3? Mig i delanter. Mig i delanter. Has fet gols o què? Sí. Sí, molts? Tens-ho compte? Bastants. I, bueno, quina nota li ficaries a l'equip? Un 10. Jaume, d'on és? De Gandesa, De Gandesa, ja tenim un gandesà per aquí. I en quina posició jugues? de migcampista. De migcampista. I què tal? Quina nota te posaries a tu i quina nota li posaries a l'equip avui? Un excel·lent perquè treballem molt bé en equip i això mai se separa. I què d'on és? De Gandesa. De Gandesa, també un altre del poble, I en quina posició jugues? De porter. De porter, ets el porter i t'han fet poquets golets, no, enguany? Enguany, bueno, a la segona fase me n'han fet uns 12, no me'n recordo molt bé. No. Perquè vosaltres ne feu molts més, de 12, pel que s'ha vist avui. Sí.
Bueno, important també la feina que et fan els defenses, no? Que t'ajuden molt, no? A evitar que els davanters arriben en perill a la porteria. Sí. Denis, d'on és? Del Pinell. Del Pinell. Tenim un Pinell. Hi ha algú més del Pinell que jugui en tu a Gandesa? No, ets únic del Pinell. Bueno, i com se porta això? Bé. Bé, no? Estàs bé amb els altres companys de la comarca? Sí, val la pena desplaçar-te perquè jugues en companys i tu passes bé. Gerard, d'on és? De Gandesa. De Gandesa. I tu en quina posició jugues? Mig i delante. Bueno, estàs molt content d'haver aconseguit este primer lloc? Sí. Per què? Estàs molt content, no? Estàs content del treball que heu fet tot l'any i del companyerisme que hi ha a l'equip, no? Sí. Tot seguit, la regidora de la Generalitat li donarà la copa i una medalla a cada un dels jugadors. En acabar, el president de la Comissió del Centenari del Club de Futbol Central també donarà un record para el Club de Futbol Sènior. el president del Consell Esportiu del Montsià. Ivan Romeu, bon dia, bona tarda, bona tarda pràcticament, no? Molt bona tarda. Com estem vivint avui un món de futbol, no? Ivan, entre altres coses, entre altres esports que en practica, però ve del món del futbol, avui t'ho trobar una mica més, si em permets l'expressió, encara més a la teua salsa, no? Xafar la catifa verda del municipal de Santa Bàrbara. Bé, món de futbol base, que encara és un plus, veure tants de xiquets i xiquetes disputant aquestes finals territorials, aquí, com tu dius, al camp del Santa Bàrbara, del Montsià, any de centenari del club, i bueno, és un goig, com tu dius, un bon dia, un dia d'alegries per uns, algun enfado per uns altres, però un dia de futbol, grades plenes, pares, mares, animant a tope, i bueno, el més bonic és que guanyen xiquets o perdin equips, doncs el més bonic és que fa una jornada com aquesta tan bonica del futbol base i que es veu que tenim una molt bona salut d'esport aquí al nostre territori.
Ivan, any rere any tenim la possibilitat de gaudir d'aquestes finals intercomarcals, que entenc que és el nom, serien com les finals de Terres de l'Ebre, perquè avui tenim gent de la Terra Alta, tenim del Baix Ebre, del Montsià, i llavors, com diem, any rere any tenim l'opció de gaudir-ne. Any rere any veiem que s'ompli més encara la grada. Què tal se viu això des de dins del Consell Esportiu? Bueno, està molt bé. Nosaltres el més important és que quan organitzes activitats esportives hi hagi resposta per part dels xiquets, dels clubs, de les entitats, i aquesta resposta està. Vol dir que alguna cosa bé s'està fent. Estem veient que aquestes són canteres que d'aquí uns anys molts de primer equips d'aquí les nostres terres tindran aquests xiquets i xiquetes que un dia van jugar en el Consell Esportiu. Hem de recordar que el guanyador d'esta final del Jesús i Maria i el Gandesa, qui guanya este partit, passarà a la final nacional per al dia 8 de juny, una final nacional que és un goig també que tinguéssim participació de Terres de l'Ebre. Ivan, ja per acabar, sempre hem estat parlant de valors, d'altres qüestions, tutors de joc. Segueix marcant això o ha arribat un punt en el qual ja els xiquets no cal dir-los per aquí i els entrenadors perquè ja funciona com un automatisme? Jo crec que veient l'evolució d'estos 8 anys que porto com a president del Consell Esportiu vaig veure un inici d'implantar això dels valors i ara al cap de 8 anys veig que ha donat resultat. Com tu comentaves, sí que hi ha alguna acció que és inevitable per tema de competició, però hi ha molt de respecte, s'estan fent unes pautes de valors, jugadors quan hi ha una mala entrada ajuden al company, i això és el que nosaltres buscàvem, els mateixos entrenadors que tinguen respecte en els àrbits, sobretot els tutors de joc, que són els que han d'ajudar, no han de castigar, han d'ajudar els xiquets i xiquetes a fer les coses millor i a fer unes valoracions correctes. Penso que d'això ho hem aconseguit, i ho hem aconseguit també perquè si des del dins del camp se dona un bon exemple, a la grada també hi ha un bon exemple, i moltes vegades sabíem que en futbol base el problema més vegades està a la grada que dins del camp, i d'esta manera penso que hi ha una harmonia, la gent se dedica a poder animar, que és el que toca, i jo penso que entre tots han fet una molt bona feina, el Consell Esportiu intentant inculcar això, però també pares i mares, entrenadors, xiquets i xiquetes que juguen, han fet una feina que penso que és important per aquí al nostre territori, d'admirar, i que penso que som un esperit també de que l'esport està viu, l'esport té molt de recorregut i que som un territori que té molt que dir. El Consell Esportiu del Montsià, en l'esport per a tothom, organitza i desenvolupa activitats adreçades a potenciar i dinamitzar l'esport escolar de lleure i per tothom. Amb el suport del Consell Català de l'Esport, la Diputació de Tarragona, el Consell Comarcal del Montsià i els ajuntaments del Montsià.